En aquest segon exercici hem de dibuixar un pla paral·lel en el que ens donen, que és un projecte horitzontal, però que a més contengui el punt A. Val? No me recordar, perquè un pla sigui paral·lel a un altre, ha de passar que les traces del pla han de ser paral·leles, no? Llavors, com que aquest pla és un projectant, el pla que dibuixem paral·lel ha de ser un projectant també. I això vol dir que si és un projectant horitzontal, la projecció horitzontal de qualsevol cosa continguda en el pla ha de coincidir sobre la traça horitzontal. I per això, la traça horitzontal del pla, que és la línia que acabem de dibuixar, ha de ser paral·lela a beta i ha de passar per A. Val? Si dibuixem una recta horitzontal, com aquesta, per exemple, que passa per A, val? Perquè quedi més clar que un punt està contingut a una recta i la recta continguda en el pla, recordeu allò de la jerarquia, no? El que feim és dibuixar una recta R que conté el punt A, és horitzontal, però que ja l'han dibuixada amb aquesta projecció horitzontal paral·lela a beta. D'acord? Val? El que hauríem de fer ara és dibuixar el pla que sabem que té la traça vertical perpendicular a la línia de terra i ha de passar per la projecció vertical de la traça V' de R. Val? Així ja confirmem que el pla és paral·lel a beta perquè les seves traces homònimes són paral·leles i a més ens queda més que clar que el pla conté el punt A. Perquè conté una recta que conté en el punt A i a més és una recta horitzontal continguda en el pla alfa.